Bon dia a tots i totes. Avui presentem la segona trobada educativa a Ciutat de Sagunt, una trobada que ve a reforçar l'important que és l'educació a la nostra població, fica en valor a la comunitat educativa presentant els projectes i les propostes tan importants que aquest any han pujat en la presentació tant de col·legis com instituts públics i concertats. En primer lloc, volia donar agraïment als centres educatius per la seva participació i, per suposat, a la comissió d'escolarització, que és la comissió que a la fi fa la selecció dels projectes. El procés és molt fàcil. Comuniquem a tots els centres educatius de la ciutat que comença la segona trobada educativa, els centres educatius presenten les seues propostes i des del Departament d'Educació fiquem tots els projectes i totes les propostes de manera anònima, perquè així la comissió de valoració, que és la comissió d'escolarització, elegís els millors sense saber d'on és la procedència dels projectes. Una vegada més vull donar les gràcies als centres educatius i, com no, ficar en valor l'educació de la ciutat. Volia dir que la trobada educativa d'aquest any és el dijous 22 a les 7 de la vesprada en la Casa de Cultura. I ara, sense més dilació, vaig a dir les categories, els galardonats, per a que tot el món siga coneixedor de quals han sigut els guanyadors. De la categoria Projecte Innovador tenim 3. Hotel d'insectes de l'IES Camp de Morvedre, Llegim sota el mateix sol, porta oberta a l'aprenentatge servei del número 5, el pati que soníem de l'IES Clos del Moro. Seguidament tenim el projecte La millora de la convivència, també tenim 3 projectes, Educació afectivo-sexual del Centre Concertat Sant Vicent Ferrer, el desenvolupament de les competències emocionals en segon l'ESO de l'IES Clos del Moro i el racó de la valenta i el valent del Centre d'Infantil i Primària Ausiàs Marc. Després tenim el projecte a la prevenció de l'absentisme escolar. Tenim un galardonat, que és el projecte de teatre Charlie i la fàbrica de xocolata del CEI Mediterrani. També tenim en la categoria 4 el projecte a les bones pràctiques i en la promoció i l'ús del valencià, que tenim la ràdio podcast Ausiàs Marc del centre Ausiàs Marc. El projecte d'AFAS ha recaigut en la EPA Miguel Hernández del Port a l'associació d'alumnes. Continuem amb la categoria 6, alumnat destacat per mèrits propis, i ha sigut a proposta del Centre Integrat Públic de Formació Professional La Laboral a la xiqueta dona Vanessa Hermida. I després tenim l'última categoria, la categoria 7, projecte trajectòria professional destacada. Tenim 4 galardonats, un d'ells és José Ramón Tormo Capsir, a proposta de la EPA Miguel Hernández, Florencio Marzo de la Torre, a proposta del Centre Integrat Públic de Formació Professional La Laboral, Vicente Tomàs Montes, també proposat pel Centre Integrat Públic de Formació Professional Eduardo Merello, i per últim, Vicenta Redón Blasco, que va ser directora del Col·legi Baladre. No res, dir que estic molt content de portar aquest projecte il·lusionant de les trobades educatives de la ciutat de Sagunt endavant. Crec que era lògic recolzar a la comunitat educativa amb una jornada com aquesta. L'educació en Sagunt és de molta qualitat. Pareix que sigui un poquet pesat, però vull agrair moltes vegades a la comunitat educativa el treball que fan. Pense que és essencial que estiguem al costat dels nostres centres educatius. I no res, moltes gràcies a tots i totes.